perché te stic polè. Non demanes la raó, perquè jo mateix no m'entenc. Amb el meu propi cor, al arribar la matinada, la meua cançó desesperada et donarà l'explicació. T'estime, vida meua. Ai, que xulo. T'estime nit i dia. No he volgut mai així. T'estime amb tendresa, amb por, amb bogeria. Només visc per a tu. Jo et seré sempre fidel. Doncs per a mi, vull en flor, que se clave de la teua pell i del teu amor. Una veu igual que un xiquet, et demana amb afecte, ven a mi, t'abraçaré. ¿Te ha gustado el vídeo, no? Pues ya sabes, suscríbete al canal de Family Duo de YouTube. Pero ya, ¿eh? Venga.